l'Iberoget ha facturat el millor partit de la temporada davant el Lleida, just quan comença el tram decisiu de la Lliga. La bona direcció d'Àlex Hernández i els punts de Frank Guerra han permès al Palma signar un parcial de 9-0 que mitiga l'inici agressiu del Lleida. Després del 21-18 del primer quart, Barber ha aparegut en escena en 5 punts consecutius. La segona unitat, liderada per Eric Quintela, ha tancat un altre parcial de 17-2 que ha donat la màxima diferència als mallorquins en 38-24. Dos triples de Vivià, una bona defensa col·lectiva i dues esmaixades de Frank Guerra han trencat el partit al tercer quart. En 58-32 a manca de 2:40, el duel ha quedat vist per a sentència. Y hoy, bueno, hemos sido capaces de seguir empujando, de seguir apretando, de no relajarnos, y el equipo ha mostrado esa cara que, bueno, de agresividad y de intensidad y de juego físico que necesitamos, porque evidentemente el talento lo tenemos. Si tienes agresividad, al final con esa agresividad se solventan los fallos. Y yo creo que esto no ha permitido recuperar balones, ser más rápido, jugar con mucho más transiciones, jugar mucho más limpio en ataque, y al final cuando defiendes bien, adelante sale todo. El darrer quart ha servit perquè l'Iberoget Palma també guanyés el bàsquet a Beràs contra un rival directe. Festa Somoix en un dia que ha de marcar un punt d'inflexió.